Hola a tothom, encara que esteu veient de fons el joc de Crusader Kings 3, avui us porto el primer vídeo d'història del canal. Per tant, amb l'alegria de fer-ho, encara que també amb nervis, permeteu-me explicar què vull intentar fer amb aquest tipus de vídeo i com s'estructurarà. Tot i que, com és evident, segons vagi adquirint experiència i sobretot confiança, hi haurà canvis per a millorar-los. Primer de tot, crec que és important dir que no sóc historiador, no tinc cap títol i per tant no sóc cap expert. M'agrada molt la història, em passo hores llegint llibres sobre ella, sobretot la medieval perquè sóc un enamorat d'aquesta època. Encara que això no em fa ser cap expert com dic. Tanmateix, m'atreveixo a divulgar la història perquè crec que tinc una base i coneixements. També perquè abans de fer qualsevol vídeo us puc ben dir que m'hi passaré hores estudiant, perquè vull que el que detallo s'ajusti a la realitat i sigui divulgatiu i pedagògic. Aquest canal té com a principal objectiu presentar jocs d'estratègia medieval, entre d'altres. Per tant, els vídeos d'història sempre aniran lligats al joc amb què jugo. Per exemple, aquest vídeo va sobre el regne d'Aquitània perquè ara mateix estic jugant una partida amb aquesta terra com a protagonista, en el Crusader Kings 3. De fet, utilitzaré de vegades els jocs per als vídeos, no tant com a base històrica, tot i que sí que aprofitaré el treball fet, sinó per a demostrar que els jocs són jocs, i no és perquè juguem, per exemple, al Crusader Kings 3, al Age of Empires o al Total Wars, que ens transformem en experts historiadors. És l'estudi, passar-se hores llegint, preguntant i sobretot investigant el que ens fa historiadors. És per això que dic que jo no el soc, només sense una mica intento aprendre cada dia més. Per tant, crec que val a dir que un cop veieu aquest vídeo, podeu estar segurs que el que dic és cert. Per cert, ficaré la biografia que faig servir en la descripció del vídeo. Encara que no dubteu en contrastar, en confirmar i deixeu comentaris si teniu dubtes, heu vist errors o no esteu d'acord. Dit tot això, amigues i amics, per a les persones que no coneguen el canal, us deixo que el descobriu per vosaltres mateixes. Entreu a la comunitat, a la llista de reproduccions i gaudiu dels jocs i partides que us presento. Aquest és el canal Mir de Tost i avui respondrem a la pregunta de si el regne d'Aquitània va existir. Per tant, si voleu veure aquests vídeos o altres semblants, no dubteu en subscriure-vos. Per començar, primer de tot, situem on es troba aquesta terra i fem un resum de la història abans de l'Alta Edat Mitjana, que és l'era històrica en què ens interessa en aquest cas. El nom d'Aquitània prové del llatí i vol dir terra d'aigua. Els romans van donar aquest nom a les tribus que vivien entre els Pirineus occidentals i l'oceà Atlàntic al sud del riu Garona. Més o menys, seria aquesta terra que us estic mostrant i que en el joc correspon a aquest ducat de Gascunya. Tot i que la província romana d'Aquitània seria més extensa, centrant-se en la conca del Garona des dels Pirineus fins al llindar de Poitiers, Poitiers en occità, delimitada per l'oceà a l'oest i la província del Narbonensis a l'est. És a dir, tota aquesta extensió que estic delimitant amb el ratolí, seria més o menys així, era el que corresponia a aquesta província romana d'Aquitània. La seva població és més semblant als vascons i altres tribus properes que als gals o celtes del nord del Loira. El geògraf romà Estrabó, contemporani d'August, va escriure sobre els aquitans que constitueixen un poble totalment separat, no només per la llengua, sinó també per l'aspecte físic i s'assemblen als vascons més que als gals. Fins i tot Juli Cèsar, quan els va conquerir, entengué que aquest territori de la França actual no tenia res a veure amb la resta de la Gàl·lia i delimità les seves fronteres dient que els aquitans i els gals eren pobles diferents separats pel riu Garona. Si em permeteu, ara dono una opinió personal, tot i que hi ha historiadors de renom, com David García i Robert a Catalunya, que defensen això mateix. Per mi, el fet de dir ibers o gals als pobles que habitaven una part de la península o la França actual és més una construcció nacionalista dels estats-nació. Estats que necessiten mostrar en la seva història una continuïtat d'un poble, entre cometes, per a justificar la seva construcció nacional. Fins i tot canviant la història i donant una semblança a pobles que eren, segons diuen els historiadors, diferents. Això mateix és el que passa amb els aquitans, que se'ls engloba com a un poble gal quan sembla ser que tenien cultures i llengües diferents. De fet, se sap que els aquitans eren un dels pobles que parlaven llengües preindoeuropees de la prehistòria europea. És una de les hipòtesis que es treballa amb l'origen del basc, ja que podia ser una precursora seva.
La romanització d'aquestes tribus fa que perdin la seva cultura i llengua a favor del llatí. L'any 418, els visigots adquireixen el dret a establir-se a Aquitània i altres parts del sud de la França actual, després d'arribar a un acord amb Roma quan la van envair. Fan de Tolosa la seva capital i s'expandeixen cap al sud dels Pirineus quan Roma cau. Un segle més tard, l'any 506, perden contra Clodoveu, primer rei dels francs, a la batalla de Huller, i Aquitània entra sota control del regne dels francs. Tot i que l'any 587, a finals del segle VI, pobles bascos que baixen dels Pirineus envaeixen tota aquella zona fins a la Garona, donant origen al nom de Gascunya i al ducat independent de Gascunya, tal com podem veure en aquesta representació del joc. Mentre que el ducat d'Aquitània, sota control franc, comença a utilitzar-se per a les terres del nord de la Garona fins a Lleida, corresponents a l'antiga província romana, tal com us mostro en el mapa del joc, que seria aquesta zona d'aquí. Tot i que en el joc també estaria englobant una part del ducat d'Auvergne i del ducat de Poitiers, que està dividit en tres. Aquitània seria tota aquesta zona aquí en aquesta època. També englobaria una part de la que seria el ducat de Tolosa en el joc, fins i tot la mateixa ciutat de Tolosa. A poc, els ducs d'Aquitània s'emancipen de la supervisió franca fins a la seva independència, cap a mitjans del segle VII, gràcies al debilitament dels reis merovingis. És sota el control del duc Eudes el Gran, quan l'any 721 el ducat d'Aquitània coneix la seva hora de glòria aturant els àrabs a Tolosa, que entraven per la Septimània, és a dir, els àrabs, un cop conquistat tota la península, entraven per aquesta part del mapa, anem a mirar una mica millor, el que està representat com a Gòtia, fins a Tolosa, on van ser aturats per el duc Eudes el Gran. Tot i que 10 anys més tard, Carles Martel, duc dels francs de la casa carolíngia, cobeixant aquest territori, travessa el Loira i afebleix el domini del duc Eudes, saquejant gran part d'Aquitània. Un any després, al 732, els moriscos entren aquest cop per la Gascunya i ataquen Aquitània fins a Poitiers. El duc Eudes no veu altre remei que demanar ajuda a Carles Martel, qui guanya la famosa batalla de Poitiers l'octubre del 32, i un altre cop el ducat passa a formar part del regne dels francs, encara que no va ser fins al 769 que el ducat caigué sota control total dels francs després de diverses batalles contra els pobles bascos de la Gascunya, que no obstant ells van mantenir el seu territori quasi independent. És en aquest moment que Carlemany, que s'estrena al tron dels francs, per acabar amb els revoltosos aquitans decideix de destruir el ducat i ficar aquest sota el control d'un regent, familiar pròxim a ell, dit Guillem de Llelones, d'origen franc. Aquest noble era ja comte de Tolosa i controlava també la Septimània, després de la derrota dels àrabs en aquesta terra cap al 750. De fet, era un avantpassat d'aquest senyor d'aquí, Bernat de Gòtia, de la família Llelones, com veieu, que està representat com a duc de Barcelona en el joc. A l'any 781, Carlemany crea el regne d'Aquitània per al seu fill Lluís el Pietós, que esdevindria el pròxim emperador, introduint dintre del regne tota l'antiga província d'Aquitània, tot i que també la de Narbonensis, com mostra el joc que seria aquest regne. Com veieu aquí en el joc tenim el regne d'Aquitània i seria tota l'antiga província romana d'Aquitània més la Narbonensis, i segons es van prenent territoris als àrabs en la marca hispànica, aquests queden sota control del regne novament creat, com Girona al 795 o Barcelona al 801, conquistada ja pel mateix Lluís el Pietós, tal com us estic mostrant, estan dintre del que seria aquest regne d'Aquitània de lliure. Al 806, Carlemany dona al seu fill el control de l'antic regne d'Arles, és a dir, el ducat de Provença i part de la Borgonya, tot i que aquests territoris mai formarien part de lliure del regne d'Aquitània. Per tant, ja ens trobem de ple en l'alta edat mitjana i en el moment que ens interessa. Espero que tants noms, dades i altres coses no s'hagin perdut l'interès i encara seguiu amb mi. Veiem ara, per tant, si el regne d'Aquitània existia, que vosaltres podreu dir-me, i tant que existeix, no acabes de dir que Carlemany el va crear per al seu fill? Sí, teniu raó. Tanmateix, era una entitat creada artificialment i que va crear molts problemes. De fet, els mateixos carolinges deixaren d'emprar aquest terme un segle més tard. Com veieu, al 867, que és una de les dates de començament de partida amb el joc, ens trobem amb aquest panorama amb l'imperi carolingi dividit entre la família, germans, oncles i fills. Això es deu al Tractat de Verdun del 843, quan es ratifica entre germans i oncles el que Lluís el Pietós va deixar com a herència en la seva mort al 840.
Això es deu a la llei sàlica, que és la llei dels francs, on el domini, en aquest cas un imperi, es considerava com sent propietat del rei o emperador. Segons la llei, aquest tenia dret a repartir la seva propietat entre els fills, cosa que ja feien els merovingis i que els carolingis van continuar, amb tots els problemes que comportava. Com veieu, aquí el regne d'Aquitània no apareix, ja que està sota control de Carles el Calb, que també és rei de la Frància Occidental i per tant el seu títol principal. Tot i que això no és exactament així. De fet, aquest dona el títol a un fill petit, també anomenat Carles al 857, que en morir passa al seu germà gran, Lluís el Quec o Tartamut, que és el fill gran de Carles el Cap i per tant futur rei dels francs en morir aquest al 877. Per què aquesta mania de donar als fills petits el regne d'Aquitània? Això era perquè els permetia ocupar-se d'altres afers. En el cas de Carles, ocupar-se del gran afer que eren els vikings en aquella època. De fet, els vikings feia temps que entraven en territori carolingi arreu, per totes aquestes zones d'aquí, que us estic mostrant en el mapa. Van arribar a fer setges i saquejar París com el 845 i 885 entrant per el riu Sena fins a la capital del rei. També permetia a Carles posar els seus esforços a controlar les fronteres amb els seus germans i oncles en les disputes que tenien entre ells. Com veieu, les fronteres entre els carolingis eren molt importants, canviaven moltíssim, i llavors no ocupar-se tota aquesta zona d'aquí i poder-se ocupar dels vikings i de la seva família el permetia tenir els seus esforços allà on volia. Això explica el desafecte que els nobles d'Aquitània sentien cap als reis francs. Veien les seves terres, que eren riques, com eren despoliades per ells, sense aconseguir gairebé res a canvi, ja que els reis joves no tenien cap poder. De fet, no tenien ni terres allà. La seva cort era itinerant i solien quedar-se a Limoges o altres llocs. Un exemple d'això que us explico arriba als anys 40 del segle IX. Hi ha una guerra civil entre Pipí II, net bastard de Lluís el Pietós, i Carles el Calb, el nostre protagonista, aquí representat en el joc, i que és fill de Lluís el Pietós, per tant, tots família. En aquella època, tant Pipí II com Carles el Calb tenen la mateixa edat, trobant-se tots en la vintena. Pipí el II, també dit el jove, és escollit rei d'Aquitània per les grans famílies nobles, com els Bosonides i els Guillemides, també coneguts com a Gelones. Perquè, de fet, en aquella època, tant el regne de França com el d'Aquitània eren electes, és a dir, els nobles elegien el rei, tot i que no tenia gaire recorregut, ja que en ser sacres tan joves sempre s'elegia als carolingis. Amb això, esperaven tindre un rei poderós a qui rendre vassallatge, un rei amb territoris i que comprengués la realitat i situació d'on vivien, menys dependents així de l'emperador i del regne dels francs. Tanmateix, l'emperador Lluís no estava d'acord i volia el regne per al seu fill Carles el Calb. La guerra va acabar a favor seu amb l'empresonament de Pipí i la instal·lació de nous nobles. És així com ens trobem a la dinastia dels Ramufildes o Casa de Poitiers. Es deien Ramufildes perquè normalment es dona aquest nom a les dinasties respecte a qui, diguem, les va crear. En aquest cas era el duc Ramulf, per això Ramufildes. Però això era conegut com Casa de Poitiers. De fet, és la casa amb la que estic jugant ara mateix. Us invito a veure els relats curts que he fet al respecte al canal. Aquests sostenen a Carles. Per agrair la seva lleialtat, requeria de nou l'històric duc d'Aquitània a favor seu. Com us estic mostrant aquí, com veieu aquí, hi ha un duc fins al 768, que és quan Carlemany anul·la el ducat d'Aquitània, i al 854, per agrair, com dic, aquesta lleialtat, crea aquest duc i li dona a la família Ramufildes. És també així com van arribar la família de Guifré el Pelós a ser comtes de Barcelona per primer cop, com veieu aquí amb Sunifred, que era, si no recordo malament, l'avi de Guifré el Pelós. La casa de Poitiers a poc serien la gran potència del sud-oest de la França actual. Controlen quasi tot el territori de l'antiga província romana d'Aquitània, sent els segles XI i XII els de la seva màxima esplendor amb els diferents ducs nomenats Guillem, tal com mostra aquest mapa del joc. Com veieu, controlen quasi tota l'antiga província romana i com veieu tenim a Guillem VIII, és a dir, que hi havia una sèrie de Guillems abans que ell. Com veieu en el joc que ens trobem en l'any 1066, Carloman, que era fill de Lluís el Tartamut, del qual us he parlat abans, fill de Carles el Calb, va ser l'últim qui va tindre aquest títol de rei d'Aquitània. A la seva mort va desaparèixer i ja mai més ningú el fa servir. Com veieu, aquí ja no existeix, no hi ha
cap persona més que utilitzi aquest títol. Un segle més tard, a finals del segle X, amb els robertins, o més coneguts com a capets, al tron de França, els ducs i comtes del sud, com Barcelona, Provença o Tolosa, s'independitzen del regne de França, com Barcelona, que veieu que és totalment independent, o com Tolosa, quedarien sota el regne però bastant emancipats, i de fet els capets mai van pensar en el regne d'Aquitània com a una possibilitat, i per ells el sud de la França actual era part del regne de Lliure. Per tant, el que el joc diu que el regne d'Aquitània existeix i que té com a lliure tota aquesta part d'aquí, ja li han tret el que seria la part de Barcelona, no és veritat. En el 1066 aquest regne no existeix i no és una realitat que estigui dintre del cap. Això s'ha d'entendre com una part del joc en el que un imperi francès que tampoc existeix tindria format per 3 regnes, el d'Aquitània, el de França, el de Borgonya i també el de Bretanya, 4 regnes. Però això s'ha d'entendre com una part del joc. En aquesta època el regne d'Aquitània no existeix, no és una realitat i, com dic, va existir durant un segle, va tindre molts problemes i mai es va consolidar. És per tot això que us estic explicant que posar-se la pregunta si el regne d'Aquitània existia és pertinent. Sens dubte sí, era un terme administratiu que els carolingis feien servir per a repartir el territori als seus fills. Els grans nobles ho acceptaven, ja que eren ficats a dit pel rei per a governar els territoris. Els comtats no eren hereditaris durant els segles 8 i 9. Era una qüestió de lleialtats i confiança. Tanmateix, Aquitània, tot i que existís, no va ser mai un gran regne. Com veieu en el mapa de joc de la data de 1066, que és aquesta que us mostro en aquesta època, Aquitània és un gran ducat i mai els diferents ducs acceptarien de nou que es creés un regne així. Va existir i no va funcionar perquè era irreal. El regne era hereu d'una antiga província romana que fins i tot era més petita del regne que va crear Carlemany, i segons les cultures avançaven, aquest terme administratiu no tenia sentit. Com a conclusió, cal comentar que els capets van tindre moltes dificultats per a poder controlar el sud de la França actual. Un primer intent per al ducat d'Aquitània i totes les posicions del sud-oest va ser a través del matrimoni de Leonor d'Aquitània, última duquessa de la família dels Poitiers, amb el rei Lluís VII al segle XII. Tot i que després no ho van aconseguir, començant el que seria l'imperi angeví i les primeres guerres amb els anglosaxons per aquelles terres. Al segle XIII va ser el torn de Tolosa i tots els comtats sota control de la corona d'Aragó, de pèl catòlic, amb la croada albigenensa I, i després, a poc, amb els matrimonis i diplomàcia per controlar els últims dominis sota Jaume el Conqueridor o la família de Barcelona que es trobava a Provença. Tot i aquesta és una altra història. D'aquesta manera va començar un declivi lent però imparable de la cultura occitana, que per sort valentes persones intenten sempre preservar avui en dia al segle XXI. No entraré a parlar de la cultura occitana i catalana i com es diferenciaven de la francesa, o més aviat de la franca en aquella època, ja que ho deixaré per un altre vídeo que vull fer. De fet, si el regne d'Aquitània hagués pres forma amb Pipí II i els seus possibles descendents, la història de la cultura occitana haguera sigut tota una altra i potser Catalunya estaria avui en dia dintre un estat diferent entre Espanya i França. Encara que això és història-ficció que mai ho sabrem. Precisament per això existeixen els jocs, per recrear aquestes possibilitats. Amigues i amics, espero de tot cor que aquest primer vídeo d'història us hagi agradat. Espero poder fer-ne d'altres i no dubteu en donar-me idees per fer allò que us pugui interessar. Si hi ha historiadors que l'hagin vist, no dubteu en dir-me què puc millorar. No entro en molts detalls per a que aquests vídeos siguin divulgatius. Podem utilitzar els comentaris per a crear debat, corregir errors i puntualitzar certs aspectes. Només em queda dir-vos que doneu a m'agrada, subscriviu-vos i em repeteixo, comenteu per donar vida a aquest canal. Us dic fins aviat. Adeu!